Descobrir camps, ramats i obradors de la Ribera d'Ebre. Conèixer diferents varietats de fruita i verdura, moltes 100% ecològiques. Passejar per una plantació de cireres en el moment de la seva collita. Apropar-se al món de la ramaderia bovina trepitjant les pastures, rodejats d'animals de la granja que en alguns casos viuen en llibertat en les mateixes explotacions. I tot això enmig dels paisatges naturals banyats pel riu Ebre. Són només algunes de les possibilitats que tot aquest cap de setmana ofereixen en aquesta comarca. Serà durant els dies 9 i 10 d'aquest mes de juny quan 10 productors agrícoles, una restauradora i 4 establiments d'allotjament de la Ribera d'Ebre se sumaran a la tercera edició de Benvinguts a Pagès. Una iniciativa que a molts els estimula per seguir obrint les portes a les seves explotacions. És un negoci, això com els productors any a any se van sumant i és molt bonica la posada en escena quan ens trobem tots a fer la presentació d'aquestes jornades i descobrim nous paratges. L'any passat vam anar a Rasquera, als nous bous del Joan, va ser tot un aconteixement i avui aquí a Flix també en aquesta granja del Marco, vull dir, és impressionant, els roquets i tota la sèrie de coses que té. I veure tot el producte de la Ribera damunt de la mateixa taula i els productors posant cara aquí a darrere de cada producte, doncs és una experiència molt maca i comencem ja també aquí a la Ribera a creure en els nostres productes i posar-los en valor i obrint les portes per a donar-los a conèixer, principalment també i primer a tots els de casa nostra per anar fent xarxa als que vinguin de fora. Aquests 3 anys de projecte també han servit per posar en contacte els productors riberencs, molts dels quals no es coneixien. Sí, enguany hi ha 10 explotacions que participen, gairebé el doble dels que van participar l'any passat. Tenim un restaurant que ofereix el menú de Benvinguts a Pagès, 4 allotjaments, vale? I llavors com a activitat complementària enguany se suma la Festa de la Cirera i Fira dels Canterers de Miravet. Avui també repartirem uns díptics que hem creat des del Consell Comarcal on apareixen totes les explotacions, allotjaments, activitats complementàries i restaurant que participen i on hem proposat 3 rutes diferents. La intenció és que la gent se mogui per tota la comarca, de la Ribera d'Ebre i conegui tot el que fem aquí. Les rutes són propostes que no s'han de seguir exactament tal qual ho diu, però són propostes perquè la gent vegi diferents punts de vista. Hola, em dic Joaquim Roset, soc regidor de Turisme de l'Ajuntament de Tivissa i corresponsable, diguéssim, del càmping i alberg de Tivissa. En aquest cas, les activitats proposades a Benvinguts a Pagès se cenyiran amb un producte que està bastant estès a la Ribera, però que a Tivissa últimament doncs, ne tenim molta quantitat, que són això d'aquí, les cireres. I la nostra proposta i activitat és que la gent que vingui a pernoctar aquí al càmping Albert de Tivissa doncs, estan invitats el diumenge al matí a fer un coc de cireres. Com a partir d'unes cireres autòctones podem fer una pasta molt típica de Tivissa. Tenim una explotació agrícola que ens ha vingut d'herència i on hi tenim diferents, i treballem diferents coses, des de fruiters, olivers i vinya. Sí que és cert doncs, que per donar valor afegit al producte final, quan van descartar vendre raïm i elaborar el nostre vi. No? Ja, amb un iaio ja feia vi, mon pare tenia una altra feina i també ho intentava i bueno, jo m'he dedicat una miqueta doncs, més amb cos i ànima, no? Perquè crec doncs, que és el futur, anar vendrent altres directament el nostre producte i si no és així, doncs tots els pagesos podem plegar i no s'enganyaré, no a vegades dius, ostres, això funcionarà o no, aquesta incertesa, però vist els resultats d'altres anys, doncs els nostres companys pagesos de la comarca ens han animat a fer-ho i penso que sí, que és un encert i agrair també doncs, la feina de l'administració per fer-ho possible. No? Es el primer año que participo y para mí es un placer estar aquí con vosotros porque es un evento en el cual creemos muchísimo. Es un evento que nos da la posibilidad de acercarnos a la gente de la ciudad y de hacerle ver cómo salen los alimentos que cada día consumen en su mesa.
Primero de todo podrán conocer nuestra explotación, o sea, la granja, los animales. Hay muchos animales recién nacidos y podrán verlo. Podrán ver, mira, en este momento la vida triunfa en la granja de Flix. Por eso tenemos cordero recién nacido, un burrito que ha nacido hoy, pollitos, patos recién nacidos, pavitos, de todo básicamente. Pues que donar a conèixer el nostre oli i bueno, donar a conèixer la nostra explotació de Miravet i bueno, que la participació en lo de pagès pues mos dona pues afluència de gent al poble també. Si veniu a la nostra explotació tindreu l'oportunitat de conèixer on està ubicat el castell, tot el riu que passa per la vora del castell, per la vora de la nostra finca, i bueno, donar a conèixer el paisatge, tot el paisatge de Miravet, i bueno, és molt bonica la vista aquella. En este temps, la olivera està en la seva flor. D'aquí, d'aquesta flor, surt les olives. Són unes olives arbequines que són petites, són redonetes i petites. No es recolecten fins a l'octubre. Finals d'octubre, començament de novembre, comencem a la recol·lecció. La recol·lecció nosaltres la fem en un vibrador que ho fiquem a la tronca de l'arbre i se tanque, és com un paraigües, i vibre la soca i després elles cauen a dins. Ara se podrà veure l'amagatzematge, com si diguem. En truix, en els truix que tenim a baix a terra, sota terra, i bueno, que ho tenim guardat. Se podrà veure com envasem l'oli, en quines garrafes envasem, com ho bueno, tot lo d'això, menys la recol·lecció, perquè és al tour. Bàsicament, vaques i vedells. La setmana passada, el dissabte passat, divendres, dissabte i diumenge van néixer correlatius. Divendres un, dissabte un altre i diumenge un altre. O sigui, hi ha tres vedelletes que tenen una setmaneta de vida. Pues allí la gent podrà provar el producte i podrà comprar. Farem degustació de carn a la brasa. I la intenció del projecte este dels Bordissets és fer veure la gent que el món este del vedell va molt més enllà de criar animals en una granja i portar-los al matadero i punta pelota. Són animals que estan a la pastura, que són molt útils per a la prevenció d'incendis forestals. Les vaques que tinc són avilenyes, avilenya negra ibèrica, i es fa un cruce amb un semental llemosí per tal de traure més rendiment a l'hora de la canal de la car. L'avilenya és una vaca molt rústica, molt, és poc exigent en quant a pastures i és una vaca que trau molt rendiment. Allò és la falda de la Serra de Cardobolls i ella és la zona de pastura, a part de la finca dels Bordissets, és l'Otosal. Jo em vaig apuntar benvinguts a pagès sense saber ben bé el que era i l'any passat va ser un èxit total de visites i això que va fer mal temps. I a partir d'aquí vaig veure que allò tenia, o sigui, que era una oportunitat per a mi i el que et dia faig una mica de tot. Per muta electrònica m'ha estufat de vol, una nit de jazz amb entrecot de vedella a la lluna plena i sempre està obert allò, sempre, jo sempre rebuc a la gent. Bueno, nosaltres és el tercer any que participem al Benvinguts a Pagès i el que fem és ensenyar el que fem. Nosaltres som productors de vi i oli i la idea és ensenyar una mica les vinyes, també les oliveres i sobretot les nostres instal·lacions, no? Que són el nostre valor, som la quarta generació i tenim dos molins d'oli antics i tenim una bodega, doncs allí on presentem els nostres vins, els nostres olis i també aprofitem perquè la gent pugui degustar els productes
que tenim a l'agrobotiga, formatges, olives d'aquí de la zona. També com que sabem que el Benvinguts a Pagès és un cap de setmana pensat per les famílies, intentem fer coses amb els nens. L'any passat, per exemple, els fèiem pinta amb vi. També sempre quan venen visites amb famílies els hi fem un joc d'aromes perquè puguin descobrir, bueno, els aromes que hi ha al vi, que no ens ho inventem, que realment són aromes que estan, que surten del raïm, aromes de fruita, aromes d'herbes, de flors, i fem un joc d'aromes perquè la gent pugui jugar a endevinar aromes. Que la gent pugui conèixer del principi al final. Des de com estan, per exemple, ara florint les olives i quallant l'oliva o la vinya, que estem en un moment de floració i de quallat, a la maquinària per com s'aixafa el raïm. També tenim algun vídeo, per exemple, d'explicació de com s'elabora el sol i serena, que és el vi blanc, que és un producte típic de la zona. O sigui, és molt important aquesta iniciativa perquè la gent conegui de principi a final, perquè és molt fàcil veure-ho en una estanteria d'un supermercat, d'una botiga, però el bonic és veure tot el procés, no? Perquè dona com més valor afegit. I sobretot el que jo dic, no? Que el productor mateix puguis explicar a la gent que et compra, per mi és el més important, que et fiquin cara, no? Qui hi ha detrás, qui cull aquelles olives, qui xafa aquell raïm, qui... això és molt important. Pues som el primer any que participem i volem provar d'esta experiència i donar a conèixer el nostre producte. Nosaltres tenim unes explotacions de cirera i ja que és una fruita dolça que ve ara en aquest temps, pues volem que la gent pues vingui a les nostres explotacions i que vegin com d'on se trau la, bueno, com són els cirerers, les classes de cirerers que tenim. També els invitem a que, si volen, poden collir cireres i a degustar-les. Per lo menos igual tenim de 20 a 25 classes de cireres. Soc faig agricultura ecològica. El més important per a mi és no tirar productes químics. Procuro els productes que estan legalitzats no tirar-los, si no és una urgència o em ve una plaga molt forta, perquè estic molt conscienciat per gent que és molt al·lèrgica a productes químics i no pot menjar res, i hi ha gent que té molts problemes per això. És una explotació amb vida. Hi ha bitxos de tota mena. Uns són bons, els altres no són tan bons, però uns compensen amb els altres. Hi ha moltes herbes que feia molts anys que no em sortien i ara al ecològic me surten. Bueno, hi ha arbres significatius. Tinc un oliver que una dona, una família de La Palma, la guerra del francès, doncs van amagar una dona dins perquè els soldats no l'agafessin. I això també ho ensenyaré. Som a la part obaga del Montsant, des de la meva explotació es veu Montsant. També es veu una pallissa antiga, un era. Si venen la gent que vingui, doncs els ensenyaré un tros d'olivers, i molt a prop tinc l'horta i també veurem l'horta. Tinc plantades patates, cebes, bueno, tot en ecològic i molt sa. Sí, jo he tingut la sort de poder estar els 3 anys i la veritat que per a mi ha sigut una experiència molt bonica. Veure la gent com disfruten, tant tastant els formatges com mirant els animals, jugant, els crios petits, veure'ls córrer, ha sigut molt bonic. A veure, a la nostra explotació tenim de tot. És agroalimentària, però principalment el que destaca és el ramat de les cabres, que és d'on traiem la llet per a fer els nostres formatges. Llavors, el que podran trobar és veure les cabres, els cabrits, si volen aprendre a munyir, i degustar els formatges
que tindrem allí exposats. Perquè principalment la gent que ve a les nostres explotacions, principalment a la meua, venen en família, en grup familiar, amb els crios i tot això, per a poder pues, disfrutar del cap de setmana. A veure, primer comencem per la visita al corral, per a veure les cabres, els fem una explicació de com són, el que els donem per mitjà, poden veure el mitjà, poden fer, si volen, munyir, veure com se munya a mà i veure com surt, perquè hi ha molta gent que encara no, i crios principalment, que no saben com surt la llet. Doncs una vegada han vist això, llavors poden vindre a fer el tastet dels formatges i poden veure les diferents classes de formatge que jo faig.